Cripto ha arribat a la banca, però cripto no és especulació, sinó que és un nou sistema financer que està empleant la tecnologia que ha duit cripto. Això què vol dir? Que estem en un canvi a tots els mercats financers, les accions, la renta fixa, i això no ho podem desaprofitar. No és renunciable cap d'aquestes. Si no tenim una banca amb persones que faci rendiments, no sortirem endavant. El que hem de fer és que aquestes tres idees estiguin ara, gràcies a la tecnologia, totes plegades, i així poder fer un món millor, més rentable, però que estigui les persones en el centre. I la banca aquí té un paper superimportant. Geogràficament, Andorra, com bé sabem, està en un lloc estratègic dintre dels Pirineus, on se troba aquest punt entre Espanya i França. A més, la banca andorrana està en un procés de transformació on cada vegada més la tecnologia és més present i és un gran laboratori de proves que després pot extrapolar-se a altres jurisdiccions, com pot ser Luxemburg, Alemanya, França. Segurament Andorra hauria d'emmirallar-se, com comentàvem, amb Luxemburg o Liechtenstein, que són països que han apostat realment per la innovació bancària, i fer que Andorra realment lideri aquest canvi perquè després la normativa europea i fins i tot a nivell global adapti com a norma instaurada la normativa andorrana. La tokenització no és més que la representació digital de qualsevol actiu, ja sigui dintre del món digital o fins i tot del món físic. El que ens permet, a part de la traçabilitat i la possibilitat que qualsevol persona des de casa pugui realitzar una inversió, és que fins i tot ens dona la possibilitat de fragmentar trossos molt més petits que gent que no pugui assolir una inversió de grans quantitats de diners, però tindre una petita part. Per tant, democratitzem la inversió, tothom pot formar-hi part i, com diem, a poc pot ser una gran inversió i un gran canvi.